primer lloc, jo crec que és un plaer el poder treballar amb alcaldes i alcaldesses de tants municipis en la red d'impulso de municipis que van des de grans municipis com pugui ser Badalona, com pugui ser Córdoba, a més mitjans com Alcoi o ja xocotets com Salines, i per tant veure que amb independència del tamany de cada un dels municipis els problemes són molt semblants i ens enfrontem a problemes de mobilitat sostenible, ens enfrontem a problemes energètics i per tant les solucions també han de ser comunes. És de veres que de vegades aquestes solucions no són senzilles, de vegades també són solucions per a les quals cal buscar un finançament. Una de les qüestions que s'han ficat damunt de la taula en aquesta reunió ha estat la necessitat d'afrontar aquestes polítiques, com dic, de mobilitat, de canvi energètic, des de la unitat dels alcaldes i alcaldesses i fer-ho sobretot a través dels partits polítics aconseguint una unitat. Jo personalment el que he suggerit és que crec que el més important és que quan els alcaldes i alcaldesses parlem sempre arribem a acords, perquè com dia abans sempre ens enfrontem a problemes que són molt semblants, els d'uns i els d'altres, i per tant, front a aquests problemes les solucions també en moltes ocasions són semblants. D'ahir que s'hagi proposat també que des del foro de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies s'emitisquen guies de bones pràctiques, s'emitisquen d'alguna manera recomanacions que permeten afrontar des de la unitat aquests grans reptes que tenim per davant.